El Palmer Europa s'ha convertit en l'equip mallorquí a l'Eport amb la ratxa més llarga de victòries, amb cistelles com aquesta de Richie Guillén o aquesta altra del base Miquel Urizar i es varen imposar el Prat Joventut de Barcelona per 62 a 83 i acumulen 7 victòries consecutives. Bon dia, una victòria del Palmer Europa que manté els mallorquins segons a la classificació a un triomf del Palència. Deixem el futbol i anem amb el bàsquet. Ho dèiem tot just començar. El Palmer Europa segueix en el seu estat de gràcia i fent història. Ahir els d'Àngel Cepeda varen aconseguir la 7a victòria consecutiva a l'Aleport davant el Prat Joventut per 62 a 83. Amb aquest nou triomf, el Palma es converteix en l'equip mallorquí amb la ratxa de victòries més llarga en aquesta categoria i es manté com a segon classificat per darrere el Palència. Muy contentos por lo que significa una victoria más, porque nos acerca pues bueno, a un objetivo que ahora sí que tenemos ahí cerca, que es la Copa, y luego también pues bueno, es un motivo de orgullo que seamos el primer equipo que gana 7 partidos seguidos en Mallorca en esta categoría. El Palmer Europa li va costar arrencar davant el COE. El Prat va plantar cara i va anar per davant el marcador els primers minuts. Però el domini del rebot i l'encert de Richie Guillén i Miquel Uriz varen posar per davant el Palma, que se'n van amb una diferència de 18 punts al descans. El pivot i el base varen tornar-se els millors de l'equip palmesà en 17 i 13 punts respectivament. Si te fijas en el resultado, ¿no? Sí que fue sencillo, pero es engañoso. La verdad que más o menos estuvo controlado todo el partido por nosotros, pero hubo un momento que se acercaron y nos apretaron mucho. Tuvimos una cosa buena durante los 40 minutos, que jugamos intensos, ¿no? Es un equipo que con su manera de jugar pues a veces te hace que te rompa un poco tu orden, tu manera de jugar. El Prat amb el mallorquí David Iriarte i el menorquí Agustí Sanz, que va fer 6 punts, va intentar la remuntada. Els catalans es varen posar només 7 punts al tercer quart, però els d'Àngel Cepeda varen saber reaccionar i administrar l'avantatge fins al final del partit.